us presento el meu projecte amb el nom 3. Aquest projecte ve d'un encàrrec real per part de la colla del Bitxo del Torrent Mitjà de Terrassa, que és una colla de bestiari que cada any organitza un espectacle on barreja música, dansa i foc i explica una història. Llavors, per aquest any volien presentar una trilogia d'espectacles inspirada en la cultura celta amb els noms Astres, Rostres i Monstres. Resumint, l'encàrrec consistia en dissenyar un element apte per posar-hi foc i dissenyar també un símbol que representés cada espectacle. El concepte principal sobre el que m'he basat és la forma del símbol Triskel, que és un motiu iconogràfic format per tres espirals que estan unides en el centre, on he utilitzat cadascun dels seus braços per representar una història. Pels símbols dels espectacles m'he basat en l'espiral, on he fet una reinterpretació de la seva forma i l'he adaptat a la història de cada espectacle. I per últim, m'he fixat en la textura i formes de diferents dracs i éssers mitològics, com la Hidra de Lerna, segons la mitologia grega, un monstre aquàtic de l'inframont en forma de serp i amb molts caps. Els símbols de cada espectacle estan dissenyats sobre el context de la història a la que corresponen. Per la història d'Astres m'he fixat en el sol, que antigament es representava amb una espiral. La història Monstres he utilitzat la silueta d'una serp i per la història Rostres un ull. Aquests símbols estaran subjectats a la base, que té forma de braç també, que recorden el coll de la Hidra de Lerna. I finalment, per completar el conjunt, he incorporat dues rodes giratòries per donar-li espectacularitat a l'element quan estigui encès. Com a conclusions, penso que he aconseguit tots els objectius que em vaig marcar al principi del projecte. Estic molt satisfeta amb tot el procediment i resultat. També crec que si hagués de començar de nou no canviaria res respecte al procediment de treball. Penso que en aquest treball he estat capaç de combinar la història i la tradició amb la innovació i posar-la al servei d'una activitat cultural amb molts seguidors a Catalunya. Per acabar la presentació, m'agradaria agrair a la colla del Bitxo del Torrent Mitjà de Terrassa per la confiança que han posat en mi per tirar endavant aquest projecte, a la meva parella, família i a la Laura per tot el suport emocional que m'han donat durant aquests 3 mesos i, finalment, a l'escola i a tot el professorat pels coneixements que ens heu donat al llarg d'aquests 2 anys.